Jocs, natura i un vermut popular han servit per celebrar un any més la festa de Sant Martí de Riells i Viabrea. Muralla Òptica us ofereix aquest espai. Aquest darrer diumenge, Riells i Viabrea ha celebrat l'edició d'enguany de la tradicional Festa de Sant Martí, una festa que combina cultura, tradició, jocs, natura i una divertida proposta musical. Una celebració organitzada per l'Ajuntament de Riells i Viabrea gràcies a la col·laboració de l'Associació de Veïns de Riells del Montseny. La jornada ha comptat amb jocs infantils i familiars tradicionals a càrrec de Fefe i companyia, on els nens i nenes han pogut conèixer els jocs de tota la vida i els adults han pogut rememorar l'època d'infantesa. La celebració també ha comptat un any més amb el concurs de Llioli, que cada edició guanya més adeptes. Un cop acabat s'ha servit un vermut popular i s'ha fet un dinar popular de fideuà, pollastre a la brasa i rom cremat a càrrec de l'Associació de Veïns de Riells del Montseny. La nota musical de la jornada l'ha posada Tito Martí, guanyador de l'última edició del concurs musical Rip Sona. El seu projecte musical, amb referents com Cesc Freixas, Obeses o Antònia Font, és d'estil pop-folk en llengua catalana, proper, melòdic, apassionat i sincer. L'any passat va publicar el seu primer treball d'estudi que porta per títol Anhel. La jornada festiva ha culminat amb una castanyada, vi novell i una xocolatada popular per a tots els participants. Tota la informació de la comarca de la Selva per la TDT i internet. Muralla Òptica t'ha ofert aquest espai. A les nostres òptiques trobaràs un ampli ventall d'ulleres de les millors marques i els equips tècnics més avançats. També t'oferim serveis d'optometria avançada, controls de miopia, lents de contacte especials, ortocà i teràpies visuals. I dient que vas de part de la Selva TV, t'oferim un 10% de descompte addicional al 50% que fem a tots els nostres productes. Demana la teva targeta a qualsevol de les nostres botigues Muralla Òptica. Ser client de Muralla Òptica és tenir molta vista.